L'estil de vida que tinc ara és d'anar a dormir 4 dies a la presó model, separat, amb secció oberta. Haig d'anar de diumenge a dijous a dormir i haig d'estar-hi d'unes 8 a 10 hores. En principi estic entrant a les 8 de la tarda, a les 7, a les 9, i surto a les 8 del matí o a les 9 del matí. Estic 12 hores allà. El mecanisme és que haig d'estar unes 4 setmanes en observació, i a partir d'aquí em donarien una espècie com de grau també, un règim obert, que es classifica en nivells, nivell A, nivell B, nivell C, i segons en quin nivell estigués, podria gaudir de més dies o d'hores en el règim que tinc ara. O sigui, no s'ha fet cap excepció en mi, simplement han aplicat la llei, i l'han aplicat gràcies a la pressió que heu fet, si no, pues haguessin trigat molt més. La campanya que s'ha fet, que ha sigut espectacular, que ha travessat tots els murs possibles, inclús entrava a través de la premsa oficial, entrava amb els diaris, les cartes, en 44 dies he rebut més de 250 cartes i les he contestat totes, amb la qual cosa he estat tota l'estona amb vosaltres, parlant amb vosaltres. I a part de la condemna que et fa el jutge, després et condemnen els funcionaris. M'he tirat 3 setmanes sense poder veure els meus amics perquè no em deien com ho havia de fer, quan jo ja ho sabia, degut als altres col·legues que tenim presos. Amb el tema de la meva família, també. Amb el tema de les trucades, que no funcionen els telèfons, que no t'autoritzen les trucades. Amb el tema d'algun funcionari que t'insulta, que et jutja, que et va dient tu, piròmano, no sé què. I alguna coseta així, no? I llavors, sobretot, el ritme de vida, que el ritme de vida és estrictament militar. O sigui, tot el que em vaig estalviar per la lluita que vam fer de no anar a la mili degut als insubmisos i als objectors, aquí m'ha hagut de menjar de cop. O sigui, recomptes, revisió de cel·les, mirar cap al terra... Això ha sigut, va ser un judici polític, va ser una condemna política, i jo, mentre he estat allà, he sigut un pres polític i ara continuo sent un represaliat polític. I han d'entendre que jo sóc un dels molts més companys que tenim allà dintre. O sigui, en cap moment pagarem res perquè és injust, perquè no ho creiem i perquè, a més, significaria assumir el delicte, que en cap moment assumeixo el delicte perquè no tinc res a assumir, perquè no m'han demostrat que el fes jo.